cosa d'aquesta mena. Doncs la gavina lliure. Gavina que voltes cercant una platja. Estàs tota sola i sols l'hivern t'acompanya. La costa llunyana on feliç tu cantaves, el vent i les ones l'han desfet en instants. Els coloms que et portaven tot l'encís de l'estiu ja dormen el somni de l'oblit i el record. Volares en l'aire, a l'infinit t'apropares, el vent et traïa i a poc et portava ben lluny de la platja on feliç tu jugaves. Fins indrets perillosos, salvatges i agrestes. I alçant la mirada et senties perduda, amb l'esperança frustrada, vençuda i ferida. La veu que tan clara cantava l'amor es tornava plor i ningú l'escoltava. I ara tu calles i escoltes el vent. De les ones t'atrau el seu dolç moviment quan pensen les pèrfides que allà el teu cervell. El mar que adoraves és fos i traïdor. No vol les gavines que li treu resplendor. El cel que era blau, el matí en la pau, avui resta gris. I la platja, a on cau? La guerra es declara, la nit és eterna, el sol té vergonya i tímid s'amaga, sentint impotència envers tanta maldat. I allà en una platja d'algun oceà hi ha una gavina boja i fugitiva, que per no ser captiva del fil del ramat, resta tota sola, sense amor ni pietat. En un niu dins les roques, però, fidedigna al seu tarannà, gaudeix d'autonomia